Bon dia, Cristóbal. Hola. Ja existia una necessitat d'apropar la medicació, aquesta medicació des dels hospitals a determinats pacients. Per tant, havíem de buscar una solució que en condicions normals també ens permetés apropar aquesta medicació. Evidentment, amb el Covid s'accelera molt i, a més, és una urgència perquè també volem evitar que els pacients vagin a l'hospital a recollir la medicació, particularment els pacients de risc. Per la seva complexitat requereixen un control a nivell de les farmàcies hospitalàries i un seguiment de tota aquesta medicació que normalment es fa sempre des dels hospitals. Que pugui passar a buscar aquesta medicació per un centre també, que és un centre sanitari, com són les farmàcies comunitàries, on a més hi ha un professional que li fa aquest lliurament i que en cas que hi hagi algun tipus de dubte es pot respondre a alguna pregunta, no? Lògicament tenim posats més com a objectiu d'incloure en aquest sistema d'atenció farmacèutica és els pacients més fràgils, perquè un pacient que ha de venir aquí amb determinades malalties i que físicament el seu moviment té una capacitat limitada d'acudir. El model de lliurament de proximitat de la medicació hospitalària des de la farmàcia comunitària és un circuit pioner a l'Estat que, a més, en tot moment es garanteix la custòdia, ja que passa de mans del farmacèutic d'hospital a la distribució farmacèutica i finalment al farmacèutic comunitari, amb la qual cosa en tot moment es pot fer una traçabilitat o un seguiment de l'enviament d'aquesta medicació. I a l'hospital em van dir-me que jo busqués la farmàcia que volgués per enviar-ho. I clar, jo de tota la vida que vinc aquesta, a més, que on arriba el medicament de l'hospital, que arriba exacte, d'aquí a la farmàcia m'envien un WhatsApp o em truquen, diguéssim, tenen aquesta atenció, són fabulosos.